Hem triat com a punt de partida per anar al Gorg de Can Noguera la plaça Miquel Bosch, que està situada davant la biblioteca del poble de Bigues. Allà hi haurem deixat el cotxe ben aparcat i seguirem pel carrer Anna Mogues, trencant tot seguit a l'esquerra pel carrer Camí del Pedregar, on a la dreta trobarem un descampat que haurem de travessar, fins a arribar al carrer del Camí de la Torre, on trobarem i creuarem el pont que travessa el riu Tenes. Punt des d'on veurem l'hotel, el Molí de la Torre. La primera cantonada que trobem a la dreta, tombarem com si volguéssim anar a l'hotel, però per comptes d'anar-hi, seguirem recte pel carreró que més endavant es transformarà en un camí de terra. Aquest camí s'acaba davant d'una casa dita el Molinet, però a l'esquerra surt un corriol que haurem de seguir, tot travessant camps de conreu. Pel camí ens anem trobant rètols informatius que ens expliquen la vida animal i fenòmens naturals que podem trobar per aquesta ruta. Però, sisplau, respectem-los, no són llocs per pintar-hi. Sortint de l'arbreda, al fons veurem la finca de Can Noguera. Aquesta masia data del segle XVII, però en el segle XX va patir diverses reformes. És de planta basilical, però també té elements modernistes, els quals els trobem en les edificacions annexes com la porteria i l'església. Just davant de l'entrada de la casa, a la dreta, veurem que ens surt un corriol. Aquest ens portarà cap a un vell parc, mig abandonat i tancat al públic, on hi trobarem una font dita de Can Noguera, de Cal Argelic o del Lleó, ja que el broc per on surt l'aigua és un cap de lleó. Al seu darrere, antigament, hi havia una planta embotelladora d'aigua, que es va obrir a l'any 1960, però degut a la seva baixa rendibilitat, als pocs anys es va tancar. Seguim el corriol, tot passant per sota aquesta mena de balma, i seguidament sortirem a la llera del riu Tenes, on hi trobarem el Gorg de Can Noguera. En aquest preciós gorg, a la dècada dels 80 del segle passat, TV3 hi va rodar algunes escenes d'una de les primeres sèries que va produir. Estava basada en la novel·la de Manuel de Pedrolo, Mecanoscrit, del segon origen, la qual va tindre força èxit a les pantalles. Tornarem sobre les nostres passes cap al camí principal. El reprendrem endavant i veurem i passarem pel costat d'una altra casa. Tot just en passar-la, intuirem un altre corriol que cap a la dreta, que va a la llera del riu. Aquest ens portarà a veure un curiós fenomen natural, el que n'hi diuen les barbotes. Aquest fenomen no és més que una suggerència d'aigua, la qual brolla a pressió ascendent per diversos forats impermeables, formant un petit aiguamoll fangós, que s'adjunta tot seguit amb el riu Tenes. Avui, com que el riu porta bastant cabal, inunda aquest petit aiguamoll, quedant les barbotes poc apreciables, però tot i així veiem com brolla l'aigua. Sortim de les barbotes i continuarem el camí amunt, fins a arribar a un pont que travessa el riu Tenes i dona a la carretera que va de Bigues a Riells. Però nosaltres travessarem el riu per sota el pont, mitjançant unes grans passeres que s'han habilitat per aquest afer. A l'altra llera, el camí es bifurca. A l'esquerra aniríem en direcció cap a Sant Miquel del Fai, però nosaltres hem de prendre el camí cap a la dreta, riu avall. Més endavant, veiem que el camí es parteix en tres. A l'esquerra, puja cap a la carretera. A la dreta, surt cap a la resclosa que pren l'aigua del riu i la porta cap a l'antic molí, tot regant els camps pels que hem passat abans. Però nosaltres hem de prendre el corriol central. Des d'on per entre la malesa aniríem veient el curs del riu i les cases per un temps passat a l'altra llera. Als pocs metres arribem a una petita clariana, trobant-nos amb el pas barrat per la malesa. A la dreta
tenim el riu i a l'esquerra albirem una petita cova mig ensotada. Hem arribat a la Bancó de Vigues. N'hi diuen així perquè suposa que les aigües que surten d'aquí venen de la riera de la Bancó d'Aigua Freda, les quals es filtren sota terra abans d'arribar a l'aigua barreig amb el riu Congost, que es troba a bastants quilòmetres d'aquest punt. Diu que es pot entrar fins a 9 metres dins d'aquesta cavitat. Això sí, amb l'aigua fins a la cintura. Però jo, encara que ara no porti gaire aigua, prefereixo quedar-me aquí en sec i deixar aquestes aventures per gent més experta. Hi ha res més, només ens queda que tornar sobre les nostres passes cap al cotxe, tot deixant els espais naturals pels que hem passat millor i més nets del que ens els trobem normalment. Fins a la propera! Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog, es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.